La pandèmia no et deixa en el camp. Nosaltres et portem el millor futbol a casa. Viu en directe el derbi de tercera divisió, com sempre a la Ràdio Municipal de Terrassa i també a Canal Terrassa Televisió. El primer derbi de la temporada entre els dos equips de la ciutat des de l'Estadi Olímpic. Diumenge, 15 de novembre, a les 5 de la tarda. Futbol en directe, al 95.2 de la FM i a Canal Terrassa Televisió.